Xarxa AccessCat. Xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Generalitat de Catalunya. Departament de Recerca i Universitats. 15x15. El novembre de l'accessibilitat. Normativa bàsica en accessibilitat. Andrea Granell Carol. Grup de recerca Dit Patri, Universitat de Barcelona. Doncs bé, jo us vinc a parlar de la normativa bàsica en accessibilitat. Aniré una mica, tenir només 15 minuts per parlar sobre el marc legal. És una mica complicat, llavors jo parlo molt ràpid també, intentaré que se m'entengui, fer-ho el més comprensible possible, per suposat, que és també l'objectiu d'aquesta xarxa. Però bé, suposo que sortiran qüestions i hi ha molta informació que ben bé en 15 minuts és una mica complicat d'explicar, però bé, intentaré el màxim que pugui de comentar-vos. Llavors, per entendre la normativa bàsica en aquest àmbit que ens ocupa, que és l'accessibilitat, hem de partir del context internacional, o sigui, de les lleis i la legislació normatives que hi ha a nivell global. Després, intentar ja baixar com un embut, quasi a nivell de context nacional, i finalment a nivell de context més autonòmic, aquí a Catalunya el que ens ocupa. Llavors, a nivell més internacional, el que tenim és, com ja totes deveu conèixer, és la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea, que és del 2000, on aquí ja trobem dues referències explícites sobre persones amb discapacitat. En tot moment, com a marc conceptual, em referenciaré sobre aquest terme, perquè és el terme que la legislació ha acordat dur a terme, explicitar, sempre persones amb discapacitat. Tot i, com ha dit la Blanca abans, hi ha col·lectius que no es defineixen com a tal, amb aquesta nomenclatura. Però bé, com a nivell legislatiu sempre ho trobarem d'aquesta manera. Llavors aquí sí que a l'article 21 ja hi havia un apartat de no discriminació, o sigui, estem parlant de l'any 2000, i a l'article 26 un apartat d'integració de les persones amb discapacitat. Més endavant, i el 2006, també totes ho deveu conèixer, el que seria la Convenció de les Nacions Unides sobre els drets també de tots aquests col·lectius. Aquí ja anem avançant. I també, en quant a... Disculpeu que ho tinc així. A normativa internacional tenim la recent, també acordada, Estratègia Europea sobre Discapacitat, perquè el 2021 es va acabar una que hi havia i ara ja hi ha aquesta nova de 2021-2030, on trobem també prioritats que aquí ens tenen molt present tot el tema de l'accessibilitat, la qualitat de vida i la participació dels col·lectius. Ja entrant a l'Agenda 2030 hi haurien tot el tema dels objectius de desenvolupament sostenible, que com sabeu són 17 objectius, i específicament en el 4, que és el d'educació, el 8, que és el del tema del treball i econòmic, en el 10, que és el tema de reducció de les desigualtats, i l'11, que té a veure amb les societats i comunitats, ciutats i més sostenibles, doncs ja es menciona aquesta paraula discapacitat. Llavors podem veure que en el context internacional ja comencem a fer menció. A nivell de normativa nacional, la primera llei que hi ha a Espanya és del 82 i, com podeu veure, a nivell de vocabulari es feia servir, la integració era voluntat, la voluntat d'integrar sí que hi era, però amb aquesta nomenclatura de minusvalidesa. O sigui, hem avançat bastant, per sort, des d'aquesta data. I ara amb la legislació vigent que hi ha a Espanya, que és del 2014. Segueixo. El marc català, que és el que ens ocupa. Jo sempre parlo, i quan ho explico amb l'alumnat a la universitat, que la llei ens parla del què, del què hem de fer. Doncs, per exemple, fer més accessible el nostre servei. I el codi, que és el desplegament d'aquesta llei, ara ho explicaré, seria el com, de quina manera hem de poder arribar a fer accessible un servei en concret, per posar un exemple. Llavors, nosaltres aquí, en el nostre context autonòmic, la primera llei que teníem era del 91, que era molt específica per accessibilitat arquitectònica. Com sabeu, sempre quan es parla d'accessibilitat, que per això a la xarxa estem donant aquest impuls a la part més comunicativa, però potser es coneix més la part d'arquitectura, de supressió de barreres arquitectòniques, que és una mica del que anava aquesta primera llei del 91 a Catalunya. Aquesta llei té aquest desplegament, o sigui, s'explica el com aplicar aquesta llei a través d'un decret, que és el de l'any 95, que és el Codi d'Accessibilitat del 95, que és el que estem utilitzant i el que fem referència, perquè la llei del 2014, que és la que suplanta la del 91,
té aquest desplegament de codi que ara mateix està en esborrany. No és un document definitiu, sinó que és un esborrany. El document que tenim és del 2020, perquè això s'havia de presentar just abans de tot el tema de la Covid, no? I a través d'aquí, doncs, aquest codi el que es fa és que tots els col·lectius poden fer esmenes a aquest document. Llavors, ara està en procés, no?, de ser aprovat. Després us explicaré, us he posat la darrera notícia que tenim, que és que s'aprovarà en principi en el 2023, no? O sigui, a l'últim semestre del 2023. Aquesta era la idea. Vull dir que perquè veieu que és un tema molt recent, molt candent, de molta actualitat i que cal, doncs, saber el context legal en el que ens trobem. Llavors, per accedir al document de la llei, teniu el portal jurídic de Catalunya, per suposat, podeu posar la llei en qüestió de 13 del 2014, del 30 d'octubre d'accessibilitat, i us surt directament tot el document jurídic. Moltes vegades de manera poc accessible, que jo dic perquè els documents jurídics són una mica farragosos si no has estudiat dret o coneixes l'àmbit. Llavors, us he posat aquí al costat que tenim l'opció, per sort, que es va fer amb lectura fàcil sobre aquesta pròpia llei d'accessibilitat, que també es pot accedir online i de manera gratuïta. Què fa aquesta llei? Doncs el que us deia, la idea és integrar una mica aquesta normativa de les directrius internacionals i estatals que ja tenim, i sempre des d'un punt de vista global, d'unificar, d'anar tots a la una i d'explicar molt bé com apliquem, com s'executa i de quina manera es controlarà totes aquestes millores en accessibilitat. El que és molt interessant d'aquesta nova llei o d'aquest codi quan surti és que inclou col·lectius que havien estat realment no s'havien inclòs fins al moment. El col·lectiu de persones sordes oralistes, sordes signants, sords cegues, persones amb discapacitat intel·lectual i també trastorn mental. El que us deia de l'accessibilitat que prèviament potser es tenia en compte d'una manera més específica i aquí ja comencem a obrir-nos a diferents col·lectius. Què fa i per què és important també la llei i pel que ens ocupa la xarxa és que es basa molt en el tema de la comunicació, sobretot als sectors culturals i d'oci, productes i serveis que no s'havien tingut en compte en l'altra llei, com us deia, que era més arquitectònica, i un tema interessant és que s'introdueix el capítol del manteniment de l'accessibilitat, de com supervisem, de com fem aquest manteniment dels recursos que volem oferir si hi ha hagut algun dany o desperfecte, com mantenim aquesta accessibilitat, que no sigui un bolet, de com estem fent que l'accessibilitat pugui ser també sostenible en el temps. Aquí hi ha un tema interessant també que es preveu elaborar un distintiu en qualitat en alguns establiments i serveis. Això encara està pendent, però una mica com a tot el tema del turisme, posar com d'accessibles som, posar una marca, un distintiu que pugui d'alguna manera tothom reconèixer que aquell espai és accessible. També es parla de barreres actitudinals, això és interessant perquè fins ara només parlàvem de barreres, el que us deia, arquitectòniques, aquí anem un pas més enllà, volem arribar a les actituds i trencar amb aquestes actituds i una mica també es fa referència a la importància de la formació, aquesta sensibilització, el que estem fent ara mateix aquí a través de la xarxa, doncs també, sobretot en els serveis d'atenció al públic per com atendre totes aquestes persones que formen part dels col·lectius específics. I vaig passant ràpid perquè si no no em donarà temps, però us he posat aquí els 3 objectius de la llei, que al final ho podeu trobar en l'article número 1 de la llei, podeu revisar-ho, però es basa molt en l'autonomia, la igualtat d'oportunitats i la no discriminació de les persones amb discapacitat. El segon objectiu que teniu, el que us deia, un document integratiu que permet tenir en compte altres documents existents a nivell internacional i estatal i tot el tema d'aquests nous productes de suport que podem fer que millorin la qualitat de vida d'aquestes persones, sobretot aquella interacció amb l'entorn com poden ser maquetes o tots els altres recursos que abans també ha comentat la Blanca. No us ho llegiré tot, però bàsicament això és bàsicament el que diu la llei, posat tal qual les definicions que troben als articles, teniu la definició de persones amb discapacitat, la definició d'accessibilitat en si, que la Blanca també abans ha posat des del punt de vista dels usuaris, doncs aquí tenim la definició des del punt de vista legal, el que està sobre paper. I volia arribar aquí al que també és novedós i aquí sí que ens serveix de cara a serveis i establiments, és el grau d'accessibilitat. Aquests 2 nivells que ens proporciona la llei, que seria
quan un servei és totalment accessible, per dir-ho així, com 100%, per dir-ho ràpid, i després practicable, no? O sigui, no podem dir pel fet que és totalment accessible, doncs li hem posat aquest concepte de practicable. Llavors, aquí sí que hi ha tot unes fitxes i tot una explicació de com ha de ser els elements, no? En diferents graus d'accessibilitat per poder dir que és accessible o practicable. No entro, però altres definicions són els ajustos raonables, que són aquestes mesures d'adequació física, socials i actitudinals que aplicarem, i després aquest document del pla d'accessibilitat que s'haurà de tenir, no? Que és el que promou la llei, no? Que tothom tingui un pla d'accessibilitat, una diagnosi, unes actuacions amb un pressupost i una calendarització per veure com milloraries l'accessibilitat en el teu servei. I ja no em vull allargar més, però que sapigueu que el marc legal de Catalunya el teniu, ja us dic, com a projecte de decret també es pot accedir al document en esborrany. És un document llarg, de 200 pàgines, però al final hi ha un glossari. I això ens serveix molt bé per situar-nos i per saber del que estem parlant, que jo penso que el marc conceptual és molt important que tothom coneguem de què parlem. I aquest codi, el que us deia, només a nivell de pinzellades, com volem avui promoure, és que es pugui arribar a seguir tota aquesta cadena de l'accessibilitat, no? Que si de manera, com us dic, desplegar aquesta llei de manera coherent amb els ajustos raonables que potser no s'estaven concretant en altres documents, i aquí sí que tindrem la possibilitat de fer-ho. Aquesta és la notícia final i l'slide final que us volia posar com a notícia, no? On deia que el govern ultima aquest nou Codi d'Accessibilitat de Catalunya, que es preveu que sigui per aquest any present del 2023. Llavors estarem a l'espera, totes amb candeletes esperant quan surti aquest nou codi, perquè realment sí que el que us deia, no? Ens explicarà el com de poder desenvolupar aquesta llei, de quina manera. I moltes gràcies. No sé si m'he allargat gaire o he complert una mica amb el temps, però era de manera molt ràpida i no volent entrar en cada detall, però teniu els documents de les lleis accessibles online i per suposat és a revisar i estudiar abans de fer qualsevol aplicació. Gràcies. Finançament. Xarxa AccessCat. Les càpsules formatives 15x15 al novembre de l'accessibilitat formen part de les activitats de la xarxa AccessCat i tenen el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya. 2021 XARDI 00007. Aquest vídeo reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors. AccessCat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. Xarxa AccessCat. Xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Contacte. Web de la xarxa AccessCat, accesscat.net. Correu electrònic, xarxa.accesscat@uab.cat. Twitter, @xarxaaccesscat. LinkedIn, xarxa AccessCat.